Hola, què tal? Molt bona tarda. El nou reglament de participació ciutadana demana més diners per acabar el quart cinturó i emprendre mesures municipalistes per ajudar els refugiats. Són els punts principals aprovats al ple del mes de març, celebrat aquest dijous. Us donem més detalls tot seguit. Primer, el sumari. Concentració al Raval de Montserrat contra l'expulsió de refugiats sirians. Durant l'acte s'ha desplegat un mural on s'han escrit missatges de suport als refugiats. la acull unes jornades europees sobre la diagnosi de càncer de pell amb làser. Aplicacions fotòniques i eines òptiques detecten de forma precoç i precisa els melanomes. El Terrassa rebrà aquest diumenge el CUE al Mas Nou amb l'objectiu d'allunyar-se com abans millor de la zona de descens. Només serà baixa Xapi Arnau. Ha aprovat al ple de març el nou reglament municipal de participació ciutadana. El nou text substitueix el de 1995 per adaptar-se als canvis socials i polítics actuals. En la seva elaboració han participat 70 entitats i 200 persones. Entre les novetats es podrà participar més de forma individual i a partir dels 16 anys. A més s'ha aprovat una proposta de Terrassa en Comú per implantar una plataforma digital de participació ciutadana. Terrassa compta amb un nou reglament municipal de participació ciutadana que neix amb l'objectiu de millorar la qualitat democràtica a la ciutat a través de la cooperació, la coproducció, la codecisió i la coavaluació de les polítiques públiques. Aquest dijous se n'ha fet l'aprovació inicial al ple amb els vots a favor de totes les forces excepte el Partit Popular. Els ciutadans i les ciutadanes reclamem un canvi en les maneres de fer política, de governar, basades en valors com la proximitat, la transparència, l'eficàcia i el rendiment de comptes de l'administració. Una administració que doni resposta als nous paràmetres i demandes socials, que sigui transparent, que sigui oberta i col·laborativa, que permeti la implicació i participació ciutadana en aquells assumptes que generen interès o inquietud i, sobretot, que esdevinguin actors actius a l'hora d'avaluar i compartir decisions sobre les polítiques i actuacions públiques. Esperem que el nou reglament doni resposta a les necessitats i a les reclamacions de la ciutadania de Terrassa. Que la feina que hem realitzat entre tots i totes permeti una participació ciutadana més real i efectiva, perquè amb una implicació més gran de la ciutadania, estigui organitzada o bé a títol individual o col·lectiva, és garantia d'una major qualitat democràtica en la presa de decisions. El nou text substitueix un reglament que data del 1995 per actualitzar-lo i donar resposta a un canvi en les maneres de fer política. És un document obert i flexible per adaptar-se a les realitats canviants i les noves necessitats socials. És fruit d'un llarg procés de reflexió i participació que ha comptat amb la implicació de 70 entitats i 200 persones. Entre els aspectes més novedosos, obre la participació individual, rebaixant l'edat mínima de 18 als 16 anys i reforça la de les entitats i col·lectius. També facilita les intervencions de la ciutadania en els òrgans municipals i millora els instruments i mecanismes de participació. A més, potencia l'audiència pública com a espai de debat, es millora la qualitat dels processos de participació alhora que fomenta l'educació en la participació i la democràcia, així com les accions per al suport de l'associacionisme i el voluntariat. Una comissió d'impuls i seguiment vetllarà per al desenvolupament i el compliment del nou reglament. Formada pels grups municipals, representants d'entitats, ciutadania i personal tècnic municipal, analitzarà la participació a la ciutat per detectar-ne les mancances i poder actuar en conseqüència. No podem, per tant, donar suport a aquest reglament de participació i no únicament per aquesta falta d'acceptació de les nostres més de 140 esmenes, sinó perquè entenem que aquest reglament de participació el que pretén en última instància és substituir la democràcia participativa, perdó, representativa, deixar-la sense efecte i això nosaltres no ho podem compartir. És una, una aprovació crítica i explicarem els motius. En primer lloc, des de la CUP no podem ni volem fer-nos responsables de com s'ha estat duent l'anomenat procés participatiu. Doncs considerem que s'allunya flagrantment del que per nosaltres és un procés participatiu i per tant el que hauria, hauria d'haver estat. Ens sembla fins i tot vergonyós que s'aprovi aquest reglament sense que hagi pogut estar acompanyat d'una participació real i això ha estat qüestió de voluntat política. Ciutadans Terrassa ha incorporat una enmienda en aquest sentit al reglament de participació, en la que l'alcalde, el, el tercer any de mandat, deberà realitzar una audiència pública per rendir comptes sobre els objectius del pla de govern, els que ha complit i les causes per les que no es compliran, així com els mitjans utilitzats i el seu cost. Un, un altre deure pendent que dic en aquest ple per a properes uh, sessions i que ha quedat obert que és la reorganització territorial de la ciutat. Són deures pendents de la qualitat democràtica tornar a estudiar, tornar a obrir el meló dels districtes a la ciutat. I un últim deure pendent, i aquest fa molts anys que dura, la reforma molt necessària del ROM. Tampoc és el nostre reglament, que creiem que queda un llarg camí per recórrer, que hi, havia, hi ha molts aspectes en els que podríem anar mol més lluny per millorar aquesta participació, per fer que sigui una participació molt més directa i hi ha molt més protagonisme ciutadà. D'altra banda el ple ha aprovat una proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú per iniciar un procés d'implantació d'una plataforma digital de participació ciutadana. La iniciativa ha comptat amb el suport de tots els partits municipals exceptuant el PP que s'ha abstingut. La regidora Marta Montanyola ha especificat que la plataforma digital de participació serà preferentment de codi obert i que abans del proper estiu caldrà iniciar l'estudi de les diferents opcions tecnològiques. La proposta inclou també les esmenes presentades per la CUP per garantir l'accés al sistema de tota la població i perquè la mesura no vagi en detriment de la participació presencial, sinó que actuï com a complement. L'Ajuntament reclamarà al Ministeri de Foment més diners per acabar el tram d'Olesa a Vilada Cavalls de la B40. Així s'ha aprovat el ple. La proposta de l'equip de govern ha comptat amb el vistiplau del PP i Ciutadans en la majoria dels punts. En canvi, Esquerra, Terrassa en Comú i la CUP han reclamat repensar el model de mobilitat. L'Ajuntament de Terrassa demanarà al Ministeri de Foment que incrementi les dotacions econòmiques per al tram d'Olesa a Vila de Cavalls de la B40 perquè pugui entrar en servei el 2018 i que acceleri l'estudi del tram entre Terrassa i Sabadell perquè el quart cinturó no finalitzi a la rotonda de Can Roca sinó que connecti amb la C58 a través de la ronda oest de Sabadell. A més, li reclamarà que l'estudi informatiu de la prolongació tingui en compte les necessitats de mobilitat eficient i sostenible, així com mantenir o millorar els valors productius, ambientals, culturals i paisatgístics dels espais naturals de la zona. A la Generalitat li demanarà que intervinguin els informes per vetllar per la seva correcta definició i explicitació. Així ho contempla la proposta de resolució presentada per l'equip de govern i aprovada en el ple de març. Tant PSC com Convergència i Unió defensen que la finalització de la B40 ha de millorar el posicionament estratègic de Terrassa i incrementar les seves oportunitats de desenvolupament. Acabar aquesta infraestructura creiem, creiem que, és, que és imprescindible pel progrés i la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, com en el seu dia ho van ser el cobriment de la riera del Palau, l'actual ram de la Dègara, l'endegament de la riera de les Arenes, el soterrament de la Renfe o la recent prolongació de la línia dels ferrocarrils. Per tant, entenem que si realment el que pretenem és generar riquesa, i quan dic riquesa, és generar llocs d'ocupació i, per tant, que la gent pugui tenir més treball i, per tant, començar a sortir de forma còmoda i ràpida d'aquesta situació de tur que tenim actualment a la nostra ciutat, aquesta infraestructura se'ns eh, endivina com una infraestructura totalment imprescindible perquè això es pugui dur a terme. Partit Popular i Ciutadans han defensat també la infraestructura perquè la consideren totalment necessària. Amb tot, el PP ha criticat que el text és poc ambiciós perquè no es refereix explícitament a l'acabament de la B40 fins a Granollers. Ciutadans ha lamentat que hagi estat el Ministeri de Foment i no els agents del territori els que han pres la iniciativa. I des del Partit Popular de entenem que és molt ridícul, que quan s'agafa el cotxe a l'altura de la carretera Matà de Pere eh, i s'acaba una rotonda de 5 metres de diàmetre a l'altura de Vilacavalls i no podem enllaçar amb la C16 ni podem arribar eh, fins a Granollers, ni podem arribar fins a Brera, ni podem connectar-nos amb, amb la resta del territori, doncs això és dolent per Terrassa. És dolent des d'un punt de vista econòmic i és dolent des d'un punt de vista de mobilitat dels treballadors. Liderem aquest debat liderem les iniciatives que tenen el suport d'agents econòmics de diversa naturalesa, sindicals, universitaris, patronals, i tinguem, per dir així, una actitud proactiva en, en lloc d'instal·lar-nos en les nostres pròpies conviccions que al cap i a la fi doncs, bueno, ens, ens porten a la situació que tenim ara, una infraestructura gairebé ingestida i que tothom dona per fet que s'ha de fer i que s'ha d'acabar d'una vegada. Una visió radicalment oposada és la que han mostrat les tres formacions d'esquerres a l'oposició. Tant des de Terrassa en Comú com des d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la CUP consideren que aquest model ha caducat i no és garantia de res, ni d'una millor mobilitat ni d'un major desenvolupament econòmic. Proposen repensar-lo i liderar un nou procés que generi nous consensos. Volen un model que no respongui als interessos de determinats sectors ni especuli amb el territori i tingui en compte el transport públic, apostant pel tren i les bicicletes. Només Esquerra s'ha mostrat a favor d'acabar el primer tram. El que reivindiquem és passar pàgina d'una vegada per totes en relació a aquesta infraestructura. La divisió funcional per trams, que avui vosaltres esteu defensant, aquesta dinàmica de si no, no avancem i hem de fer tramets, és el que al final altera clarament la capacitat d'analitzar l'impacte de la via i per això és tan important no centrar el debat en el tram Abrera-Terrassa i si s'acaba o no s'acaba aquest tram. El que cal és centrar el debat sobre la infraestructura, la funció i la titularitat, que són tres elements que són fonamentals per al futur del Vallès. La proposta que fa Esquerra Republicana és una proposta que va en contra dels seus principis i del que ha defensat sempre. Però crec que tinc la sensació que som l'únic partit que ha intentat moure's per generar un consens davant d'una infraestructura que està a mitja acabar Acabem la. I no acabem la Can Roca ni a la Ronda del Vallès. Connectem la amb la C-58 i la C-16. Escolti el territori ja es mourà un cop Terrassa estigui connectada. Això és terrassenquisme també i això és lideratge. Un cop Terrassa estigui connectada ja veurem qui fa. Si sí, la mobilitat no és una qüestió de fluxos sinó no és una qüestió d'artèries de crear més artèries per al vehicle privat, per al transport de mercaderies. La mobilitat té a veure amb una visió de planificació integrada del territori. Perquè al final té a veure amb els desplaçaments que són necessaris per desenvolupar un territori. I segurament és més eficient generar estratègies i planificació territorial que eviti aquests desplaçaments que no infraestructures que els potenciïn. Amb la incertesa de saber si això generarà riquesa per tothom o no. És que, sincerament, sembla un, sembla un despropòsit. Davant del debat generat ha estat el mateix alcalde qui ha defensat el lideratge de Terrassa, aconseguint que la B40 s'inclogui en el pla territorial metropolità i també al seu cinturó ferroviari. Jordi Ballart ha defensat que la unió de l'autovia amb la Ronda oest de Sabadell és necessària i que després ja es valorarà si cal arribar fins a Granollers. També ha anunciat que buscarà teixir consensos sobre aquest tema en les properes reunions que mantindrà tant amb l'alcalde de Sabadell com amb els de la segona corona metropolitana. On sí hi ha hagut un acord majoritari, exceptuant el PP, ha estat en aprovar un seguit de mesures de cooperació davant la crisi dels refugiats. Tots els partits municipals, tret els populars, han aprovat la proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú, la qual rebutja l'acord entre la Unió Europea i Turquia i promou accions municipalistes de cooperació i solidaritat. Tots els grups municipals, a excepció del Partit Popular, han recolzat en la sessió plenària d'aquest dijous l'aprovació d'un seguit de mesures de cooperació i solidaritat davant la crisi dels refugiats. La proposta, presentada per Terrassa en Comú, rebutja l'acord que els estats membres de la Unió Europea van firmar amb Turquia el passat 18 de març, el qual preveu que els migrants que arribin a Grècia en situació irregular puguin ser retornats al territori turc. El consistori terrassenc coincideix en que aquest acord vulnera alguns dels principis més fonamentals dels drets humans i per això ha expressat també la seva condemna a la manera de gestionar el conflicte per part de la Unió Europea i del govern espanyol ens abstindrem de tots els acords, excepte el primer, que votarem en contra, perquè entenem que aquest acord que vostè demana que, que ens manifestem en contra és aquell acord que els governs i les institucions europees, que nosaltres entenem que tenen la legitimitat i, la, i, que, tenen, i que són dipositàries de la sobirania popular dels ciutadans d'Europa, de, han volgut aquest és l'acord de la vergonya, doncs blinda fronteres i ofereix condicions inhumanes a persones en una situació de risc i vulnerabilitat amb la que ni tan sols podem arribar a empatitzar des de la nostra condició d'occidentals acomodats. Nos sumamos a la denuncia del acuerdo de Turquía con la Unión Europea y reclamamos el cumplimiento de la ley internacional para que aquestes persones s'eixin reconegudes com a persones refugiades d'acord con la llei. Con a aquest acord, se pone en evidència qual és la veritable crisi que nos asola, la crisi de solidaritat, de valors i de principis. La Unió Europea és un espai fonamentat en els drets humans, en el seu respecte i en l'estricte compliment de les dills internacionals que els emparen i protegeixen. Però aquests dies no podem sentir-nos gens orgullosos de les nostres institucions comunes i molt menys dels governs dels estats membres. És evident que no han reaccionat ni de forma àgil, ni eficaç i encara menys humanitària. Moltes ciutats, pobles i ciutadans estem disposats a obrir les portes per acollir refugiats i no entenem com és que Europa els tanca les portes i construeix murs. Les dades són esfereïdores. 5 milions de siris s'han vist obligats a abandonar el seu país, hi ha un altre punt d'aquest acord que també crec que és molt interessant i que crec que també hauríem de treballar dintre del marc del Consell, que és el tema de la islamofòbia. Tot aquest procés que s'està visquent eh, està produint eh, uns brots islamofòbics en tota Europa que crec que hem de ser capaços de redreçar i hem de ser capaços de fer-hi front. Des de l'equip de govern eh, també pensem, estem d'acord, en condemnar fermament l'acord entre la Unió Europea i Turquia, ja que vulnera els drets humans i posa en risc el dret internacional humanitari. I sol·licitem a la Unió Europea que el derogui. Estem front d'una crisi humanitària, de la crisi humanitària i migratòria més greu des de la Segona Guerra Mundial. Aquesta iniciativa preveu prendre accions municipalistes de solidaritat i cooperació per fer front des de Terrassa a la crisi dels refugiats. En aquest sentit, la regidora socialista Maruja Rambla ha demanat que la coordinació de les accions humanitàries es porti a terme a través del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. Per la seva banda, Meritxell Lluís, de Convergència, ha vist acceptada la petició del seu grup de Darí Terrassa a la declaració del Comitè per l’acollida de les persones refugiades a Catalunya. Repassem ara altres temes i propostes tractades al ple d'ahir, com ara les mesures de suport per a persones aturades majors de 50 anys o implantar una plaça d'aparcament per a persones amb discapacitat al cap de Sant Llatzàr. El ple d'aquest dijous ha aprovat per unanimitat la proposta presentada pels grups municipals del PSC i Convergència en relació a impulsar un seguit de mesures de suport i ajudes per al col·lectiu de persones aturades majors de 50 anys també ha comptat amb el suport unànime del ple la iniciativa de Ciutadans per implantar una plaça d'aparcament per a persones amb discapacitat al cap de Sant Llàzzar. Aquest punt, però, ha generat la discrepància d'alguns partits, els quals han posat en dubte si aquesta qüestió requeria presentar-la com a proposta de resolució plenària. D'altra banda, el grup municipal d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, ha decidit retirar la proposta per a la promoció musical de la ciutat, argumentant que s'està treballant per exposar-la de manera conjunta en el proper ple del mes d'abril. L'última de les propostes presentades en la sessió ha estat la del Partit Popular, en referència a les bonificacions per a famílies nombroses en l'impost de béns immobles. Una iniciativa que no ha prosperat després de que la majoria de grups demanessin la seva retirada, a l'entendre que encara no era el moment de negociar el percentatge de la bonificació. A més, els partits de govern s'han compromès a corregir l'error de forma que presenta el quadre de bonificacions de l'IBI, el qual confon el nombre de fills amb el de residents a la mateixa llar. Marc Grau ha viscut aquest dijous el darrer ple com a regidor de Terrassa en Comú a l'Ajuntament. El seu comiat ve donat perquè a partir d'ara es dedicarà de forma exclusiva com a coordinador i cap de gabinet d'en Comú Podem al Congrés dels Diputats. Grau ja havia començat a inicis d'any a fer feina al grup parlamentari d'en Comú Podem en un càrrec professional i no electe. En aquest temps ha considerat que no podrà tenir la dedicació que voldria com a regidor del grup municipal i per això ha decidit deixar-ho. El lloc que ha deixat vacant grau com a regidor serà ocupat pel coordinador del grup municipal de Terrassa en Comú, Òscar Monterde, el qual se l'ha pogut veure al Saló de Plens barrejat entre el públic assistent. Desenes de persones s'han concentrat aquest dijous a la tarda al Raval de Montserrat per mostrar el seu rebuig a l'acord signat entre la Unió Europea i Turquia per l'expulsió dels refugiats sirians que arriben a les costes gregues. L'acte ha estat organitzat pel Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana de Terrassa sota el títol de No en el nostre nom. En el transcurs de la protesta s'ha desplegat un mural on nombroses persones han escrit missatges en diversos idiomes en suport als refugiats. La síndica de Greuges, Isabel Marquès, ha llegit un manifest en el qual ha recordat que la legislació internacional prohibeix d'aportar de possibles demandants d'asil a un tercer país, que no contempli la possibilitat de demanar protecció internacional, com Turquia. La síndica també ha lamentat que la Unió Europea ha estat disposada a acabar amb tots els valors d'igualtat i solidaritat que diu defensar. Sí. La ha acollit unes jornades europees sobre la diagnosi del càncer de pell amb làser. Aplicacions fotòniques i eines òptiques detecten de forma precoç i precisa els melanonomes. Els investigadors desenvolupen aquesta tecnologia i ara han organitzat la trobada per posar en comú la feina feta. 9 de cada 10 casos de càncer de pell es diagnostiquen de manera equivocada i superen sense necessitat. La diagnosi és més precisa i eficaç si es fa amb imatge al làser. El Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes del Campus de UPC a Terrassa conegut com a CD6, lidera un projecte europeu per millorar les tècniques de detecció anomenat diagnòptics des de fa anys. Ara el CD6 coordina i acull unes jornades europees de dos dies per posar en comú les investigacions i les tècniques desenvolupades. Aquest dijous a Terrassa i divendres a l'Hospital Clínic, més de 30 dermatòlegs, enginyers i físics d'arreu d'Europa exploraran aplicacions que milloren la detecció i l'evolució del càncer de pell. Tenir noves eines que ajudin els dermatòlegs a, a ser més precisos, tant en quant a la predicció de si és o no un melanoma, eines noves de pronosticar també com evolucionarà aquest melanoma, són coses que bueno, estan, són una, una tendència on hi ha la informació i la capacitat tècnica i on hi ha la necessitat mèdica i per tant ens trobem i intentem doncs, ajuntar-nos i interaccionar i establir col·laboracions. Aplicacions fotòniques per evitar intervencions innecessàries, eines òptiques per millorar el procés quirúrgic per estirpar el tumor o tècniques no invasives i molt econòmiques per detectar la malaltia a través del flux sanguini, per exemple, són algunes de les tecnologies que s'han desenvolupat al campus de la Politécnica de Terrassa i que ja s'estan aplicant a dos hospitals, al Clínic i a la ciutat italiana de Modena. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge 3 punts contra el Masnou que el facin sortir de la zona de descens. El CUE visita l'Olímpic. Per aquest partit, Toni Rodríguez podrà comptar amb pràcticament tota la plantilla. El Terrassa Futbol Club torna a la feina després de l'aturada de Setmana Santa. El conjunt que prepara Toni Rodríguez rebrà aquest diumenge el CUE al Masnou amb l'objectiu d'allunyar-se com abans millor de la zona de descens que marca el Rubí a només 2 punts del Terrassa. Per aconseguir-ho, Rodríguez aplica la fórmula del partit a partit. L'objectiu més clar és guanyar diumenge i tot el que més ja vindrà. O sigui, si el, la, la nostra idea és el partit a partit de que, que ens farà sortir d'aquesta situació. Si pensem més enllà d'aquesta situ, situació, ens equivocarem i farem el cuento de la lletxera, que no ens val. Ens val el partit de diumenge i ja està. El tècnic Agarenc no es fia del Masnou i vol el seu equip concentrat als 90 minuts. Sí, si sí, creiem que el Masnou ja és un equip que, que està al descens, ens equivocaríem. O sigui, no serà un partit gens fàcil, tot el contrari, serà un equip molt complicat perquè crec que és l'últim tren que, que, que ells tenen. Per a ells és l'últim tren, però per a nosaltres són tres punts que ens donarien molta tranquil·litat i intentar eh, estar al capdavant del pelotón aquest que, que estem per, per entrar a la zona de descens. Per aquest partit, Rodríguez podrà comptar amb pràcticament tota la plantilla. Només té la baixa de Xapi Arnau. El partit començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Arnau Llopar Carbó i el podreu escoltar en directe, com sempre, a través de la Ràdio Municipal de Terrassa amb les veus d'Àngel Cardenas i Miqui Romagosa. Per cert que aquest 2016 el Terrassa Futbol Club compleix 110 anys d'història i aprofitant l'efemèrida el club vol gravar una versió més moderna i actualitzada de l'himne. Per fer-ho ha comptat amb el músic Quim Carreras que ha preparat una base musical. Ara el Terrassa Futbol Club ha convocat a través de les xarxes socials un càsting per trobar 10 persones que siguin les que gravaran les veus. Per apuntar-s'hi cal enviar un missatge privat a través de la pàgina oficial de Facebook, un tuit al seu compte de Twitter o presentar-se a les oficines del Terrassa a l'Estadi Olímpic. El Club de Golf al Prat ha acollit aquest dijous la tradicional partida de golf prèvia al Barça-Madrid entre exjugadors. L'expresident madridista Ramon Calderón ha tingut paraules per a Florentino i ha pronosticat una tornada de Mourinho al Club Blanc. Mariano Angoy, gendre de Cruyff, ha recordat el seu llegat. Els pronòstics d'exfutbolistes abans d'un clàssic sempre desperta expectació. Podria ser un gènere periodístic en si mateix. Pocs encerten el resultat, però sempre va bé escoltar l'opinió dels entesos. El club de golf al Prat ha acollit aquest any la tradicional partida de golf entre exjugadors del Barça i el Madrid, a la que s'hi ha afegit el pàdel. Si els hem de fer cas, dissabte el partit serà igualat. Jo creo que va ser un resultat molt ajustat. El que piense que, que va ganar uno de los equipos con facilidad, en principio creo que se equivoca. És más, Jo diria que el Barça se siente mucho más cómodo en el Bernabéu. Yo creo que para mí es un clásico que no tiene nada que ver con, la, con el título de Liga. ¿no? Pasa lo que pasa, para mí es más un clásico para coger sensaciones de cada equipo para lo que viene después, ¿no? La competición de Champions. Bueno, eh, son dos dos grands gigs, lo que naturalmente el Barça pues es eh, evidente que, que que arriba eh millor, almenas presió i juga a casa seva. El Barça és favorit. Sabien que juega contra un contrari, pues complicat. El record de Johan Korre planejará sobre aquest clàssic el seu gendre Mariano Angoi espera que el llegat de l'holandès volador perduri. Yo creo que ese es el, el legado ese es el gran trabajo de Johan ¿no? o sea cambiar lo que, lo que él cambió tanto como jugador como, como entrenador y conseguir los éxitos que se han, los éxitos que se han conseguido y, y dejar pues toda una estructura montada para que, que la gente futura pueda, pueda cosechar y pueda seguir trabajando bajo esa pauta i des del cantó madridista, Ramon Calderón, com és habitual, ha aprofitat per tirar algun dart a Florentino Pérez. Jo el que sé és es que en els últims 10 anys, amb mil milions d'euros de invertits, s'ha guanyat una liga. Això són dades i no són opinions, és es un fet. I aquí veig que la gent en Barcelona està com loca, perquè siga sí, ell. Crec que si Mourinho no ficha per el Manchester, serà el pròxim entrenador del Real Madrid. Per cert, Florentino Pérez es donarà el seu bany de masses habitual a Terrassa aquest divendres al vespre al centre de convencions Milton. Veurem quin és el seu pronòstic. 3-1. 4-1. 4-1, a favor del Barça. un empate. Un 3-1, el Barcelona por la mínima es 2 3 era muy bonito, habrá muchos goles y será divertido Ramon, Ramon, y el que trajo... La selecció espanyola de Waterpolo debutarà diumenge que ve al Preolímpic que es disputarà a Trieste i que ha de servir per decidir quatre places per als Jocs de Río Entre els seleccionats hi ha dos jugadors de Clonotació Terrassa, Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón El combinat que dirigeix Gavi Hernández està enquadrat al grup B i tindrà com a rivals els Països Baixos, Alemanya, Itàlia Sud-Àfrica i Casestan la primera fase es acabarà dimecres, els quarts es disputaran divendres que ve, les semifinals dissabte i la final serà el diumenge 10 d'abril. Cita solidària per als amants de l'atletisme. Aquest diumenge arriba la tercera edició de la cursa per la justícia social. S'espera batre rècord de participació. Per a la cursa infantil el preu és d'un euro i un quilo d'aliments, mentre que la d'adults és de 3 euros i 5 quilos. Les inscripcions ja estan tancades, però l'organització encara reserva algun dorsal. Aquest diumenge es disputarà la tercera cursa per la Justícia Social de Terrassa. L'organitza Comissions Obreres del Vallès Occidental, Catalunya Central i Prodis amb la col·laboració del Consell Esportiu Creu Roja i l'Ajuntament. Com en les dues edicions anteriors, l'objectiu és recaptar el màxim d'aliments possibles per a les famílies més necessitades. En les dues primeres curses va ser de 10.000 quilos. Aquest any es pretén superar la xifra. S'ha insistit en l'aportació de llet, cereals, esmorzar i cacau en pols. Com a novetat, hi haurà un espai on els més petits podran gaudir de xocolatada i tallers. A les 10 del matí es donarà l'inici a la cursa infantil d'entre 500 i 1.500 metres de recorregut. A les 11 sortiran els usuaris de prodis en cadires de roda i els atletes que els acompanyin. Un quart d'hora més tard, la resta de corredors i corredores per la prova de 5 quilòmetres. El propòsit és poder arribar al 1000 d'atletes. És una competició de córrer, però veritablement no venim a córrer. Venim a col·laborar, venim a ajudar i a fer un cop de mà a aquells que més ho necessiten. I per això jo li diria a tothom que pugui que vingui. Si no pot venir a córrer, que vingui a caminar, que porti els fills, que està bonic que, vegin aquestes coses. Aquest any eh, no m'hi puc negar a venir, passi el que passi intentaré portar el màxim de gent possible i els que puguin que col·laborin a portar cadires, a anar amb nanos que no puguin córrer perquè se sentin feliços i puguin realitzar el seu somni que crec que és sentir el que se sent quan una persona pot córrer. Per a la cursa infantil el preu és d'un euro i un quilo d'aliments, mentre que la d'adults és de 3 euros i 5 quilos. Encara que les inscripcions ja estan tancades, l'organització reserva algun dorsal per a aquells que es vulguin inscriure a última hora. L'escriptor i periodista Rafael Nadal ha visitat aquest dijous la nostra ciutat per tal de pronunciar una conferència a l'aula gran de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Terrassa. L'exdirector del Periódico de Catalunya ha parlat als assistents de com neix una novel·la. L'escriptor gironí ha publicat diverses novel·les, algunes d'elles guardonades, com és el cas l'any 2012 del Premi Josep Pla de Narrativa amb el títol Quan érem feliços. Doncs amb aquest apunt ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials que acabeu de passar. Una feliç tarda, bon cap de setmana i fins dilluns.